sinó que el fer de Déu els puja de la terra com una sapa que es toca. I en Jaume, i a posta de fora, és un flanxer estocat. Sabeu que l'Empordà, els empordanesos, no sabien perquè sabien les gràcies d'en Dalí. Si en Dalí era el més normal de tots els empordanesos. Si sentissin els altres sí que hi havia motiu de riure, però en Dalí si no fa gràcia. Bé, en Jaume ell va dir un magnífic poeta, un molt bon amic, amb el qual hem fet moltes coses plegats. Jo li he presentat un llibre estàndard que se diu Tabernaris, a Inca, han fet un disc amb unes cançons nostres, d'altra gent. Vaig escriure prou, encara vos ho llegiré, i li vaig fer la presentació també a Ciutat. El títol del pròleg es diu Teatre bàsic, però no gens neutre. I diu així: la poesia posseeix la màgia de ser tan diversa que un text, un vers, un poema tenen tants significats com lectors. Cap versió mai no és definitiva, car espera la intervenció i la interpretació d'algú que la llegeix per primer cop, i si és lluerni, o la d'algú que, rellegint-la per enèsima vegada, hi trobi estrats i sentiments que, per estar sobreposats, li havien passat desapercebuts. I em sobta del descobriment, com que hi troba un diamant dins l'arena. Un mateix llibre és en cada lector, un altre llibre a cada lectura. La poesia cedeix els seus sentits amb avarícia, i només a aquells la disposició dels quals és porosa i absorbent, atenta a la percepció. Que no esperi el lector de poesia comoditat, sinó torbament. Puig que cerca el poeta en cada paraula el sotrac, que inquieti i agiti, el lluc que incomodi si cal. De Teatre bàsic us n'he de fer còmplices de la meva lectura, o sigui, de la meva versió. És el que tenen els llibres de poesia, múltiples maneres d'entendre'ls. Totes justes, totes inexactes, totes incompletes. Tantes així que, fins i tot, ultrapassen el propòsit dels poetes, incapaços de limitar els efectes de les seves escriptures sobre els lectors. M'haureu de permetre, però, que abans comparteixi una divagació que crec que no ha de ser del tot estètica. Si un cirurgià, amb el tall esmoltat del bisturí, fes una incisió en una pàgina de pell blanca, alguns hi volien simplement un tall, altres una ferida, i encara uns altres una intervenció plàstica sobre la superfície de pasta de cel·lulosa a la manera de l'oció montana. Jo hi veig l'entrada a una realitat distinta situada en una dimensió paral·lela. I veig el portal d'una casa que ha quedat sense casa. És el que m'ha passat llegint Teatre bàsic, de Jaume el Bernàs. Cada paraula, cada vers, cada poema m'han suggerit imatges concretes i identificables, poc conocibles, si més no, en el meu imaginari personal. Però sobretot m'han suggerit l'entrada a una lectura només insinuada. Cada pàgina és com la baula d'una cadena, i a cada pàgina hi ha una línia que és una incisió que ens empeny a entrar-hi, que ens obliga a reflexionar, que ens incita a llegir allò que es diu i allò que es calla. És com si l'autor, de forma intencionada i astuta, es conformés a seguir l'enunciat per tal d'obligar-nos a considerar totes dues opcions conceptuals que s'hi poden construir. L'estalvi és poètic, perquè és creador d'aixer sector. L'eficàcia de l'estalvi, de l'autonomia narrativa, del fulgor poètic, consisteix a fer servir paraules, versos o poemes d'una brevetat complexa, d'una complexitat dissemblant. Tot és el que sembla ser, però tot és molt més del que sembla ser. Tot és a l'inrevés del que sembla dret. I cada intervenció conté molt més del que sembla contenir.
va més enllà de les fronteres tradicionals de les definicions per assolir els perfils incerts i sinuosos de la polisèmia. Qui es conformi a llegir la superfície no interpretarà els corrents de l'abisme, cares en la foscor de la frontària, a una espiga, en cega, a un estol. El Dantei excel·leix en el ministeri de la gent, amb precisió al món i encara la successió de molts perquè l'exactitud sigui fràgil i transparent, trencadissa com un fil de bou. Segons la Fundació Galga, TH significa poder d'hidrogen, definició certa o incerta, en la qual no podem negar una poderosa càrrega poètica. Tanmateix, els ignorants en ciència atribuïm al pH derivacions epidèmiques. Els laboratoris ens instrueixen sobre l'índex de pH a la literatura dels prospectes que acompanyen els seus productes dermatològics. Tal vegada perquè la pell és el nostre jo corpori, o perquè sota la pell s'hi amaga el nostre jo invisible. En el discurs del poeta s'hi manifesten confidències i sentències sobre la intimitat més pregona d'un jo reivindicatiu amb els territoris que pertanyen a la incertesa i al misteri. Per a qui coneix el poeta, és el mateix poeta que aguaita els precipicis de la mirada i de la ceguesa, de la veu i del silenci, de la llenya i del fum, de la terra i de la pluja, i no defuig el vertigen de descriure la pèrdua, ni evita el torbament d'avançar-se a la derrota, ni amarga oferir esperança en un futur que algú haurà de construir. Ell sap. No és neutre el seu tacte quan pecarista el rastre que ha d'obrir camí vers allò que ja existeix, però que canvia de forma. Envellir hauria de ser més fàcil, la distància més llarga. Sort que tenim la paraula per referir-nos. Allò dit esdevindrà com una boira als dies humits, una boira que amararà les generacions que han de venir. En Jaume Caldentei, amb una escriptura essencial i rigorosa, creadora d'universos que s'expandeixen en el no espai, buixa les ferides que el tall del bisturí ha dibuixat sobre la pell com un tatuatge. La casa que no té casa tampoc no té portal. Algú ens ha prescat i portal, deixant enguera una existència. I, això no obstant, podem entrar a la pàgina per la ferida del gaig, descendir a l'infern dels bàrbars, dormir dins la tempesta, fer acrobàcies sobre la línia intermitent de l'horitzó. Conservant la capacitat de somiar, i podem somiar que som lliures, i joves, i feliços. Tanmateix, tots sabem que dins les sabates ja és hivern. Gràcies.